La tarda de diumenge sorpresa amb un fort aiguat acompanyat de calamars a Sant Andreu de la Barca i Martorell. Segons ha informat el portal Meteosap, la pluja ha deixat 25,4 mil·límetres d'aigua en uns 20 minuts i amb una punta de 192 mil·límetres a les 19:17. La forta tempesta ha anat acompanyada de calamars amb pedres de 3-4 centímetres i fins i tot 5. Imatges com podem veure de la calamarsada que ha caigut a Sant Andreu enviades al WhatsApp de Sant Andreu Televisió, gravades pels mateixos veïns. ¡Tenciona las piedras! ¡Ahora es bestial! Aquest fort aiguat ha provocat que pràcticament a tots els barris de la ciutat es produïssin inundacions. La carretera de Barcelona i el carrer Anoia, així com el pont del carrer Priorat, ja és habitual les inundacions en els dies de fortes pluges. S'han sumat, per exemple, a l'Avinguda Constitució, a l'altura del Palau i un segon tram del carrer Anoia, ja que els embornals s'han tapat plens de fulles. Els mateixos veïns són els que s'han posat mans a l'obra per desembossar els embornals i que l'aigua pogués córrer. Al pont del carrer Priorat s'ha quedat atrapat un vehicle sense més conseqüències, així com el carrer Ferro, carrer al polígon de la ITV, on una furgoneta també ha quedat atrapada. Martorell no s'ha lliurat de la forta pedregada. A les imatges podem veure com s'ha viscut des de l'interior d'un vehicle. De prácticamente nula visibilidad. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisión.